Si això podem mirar alguna de marxar de festa o alguna cosa. No sé, jo no conec ningú que faci festa avui. A més, em fa molta mandra sortir a una discoteca. No sé, jo acabo de rebre un missatge, mira, m'ho vi tot. Oh, Però qui t'ho ha passat? No ho sé, no tinc registrat el mòbil. També he de dir que no tinc registrat cap mòbil. si la teva mare ens deixa, bueno, va, per mi està bé. A mi em sembla curiós, però bueno, si dieu que sí, anem. Mama, podem sortir a festa? Vale, però a les 3 torna. És aquí, no? Això posa la ubicació. Però si no hi ha res... Ja us ho havia dit. Va, marxem abans que es matin, sisplau. Sí, una va. Quina merda. Sabeu amb què s'ha liat el Pau? Quin Pau? Sí, tia, la primera fila, el friqui. Sí, doncs s'ha liat amb la Maria. Com? Sí, doncs els vaig veure l'altre dia. Ona, calla ja, queda estudiar per exàmens finals. Ja callem! Sí, ja demà ens ho acabes d'explicar. Bon dia, carinyo, has dormit bé? Bon dia. Una pregunta. Saps on estan l'Aleix i la Jessica? Han marxat o alguna cosa? Sí. Tens d'esmorzar aquí a la taula. Jo marxo a treballar. D'acord. Ara. Què vols ara? Ja passa una estona amb la meva germana. No, d'aquí 30 minuts té un examen. No, vés a la teva habitació a fer coses productives. Què has estat fent? Coses productives. Mi sento si et vaig parlar amb el Bordelli. He acabat els exàmens, podem parlar de xisme. Tu saps que el friqui de la meva classe s'ha liat amb la Maria? Què dius? Ja he arribat, porto menjar de fora. Ara baixem! Què tal el dia, preciosa? Doncs mira, ha molat molt. He fet, he llegit, he estudiat, m'he fet el llit. No me'n recordo, mira, m'he fet aquestes trenes. T'agraden molt? Llavors, pel matí m'he enfadat una mica amb la Mar. Amb qui? Amb la Mar, la teva filla gran, la meva germana. Carinyo, deus estar a casa. Ves al llit, és de migdiada i demà serà. Bon dia, princesa. Bon dia, papa. La mama? Des de la feina. Llavors, què farem avui? Jugar als escacs. T'has jugat molt malament, petita. Escaquim-me. Preciosa, què estàs fent? Estic jugant amb el papa. Ona, deixa ja aquestes tonteries. A aquesta casa només som tu i jo. Això són tonteries. Para ja. Déu, digue'm què puc fer. Què puc fer per portar-la pel bon camí i guiar-la a la llum? Mama, sóc al llit. Em vens a explicar el conte de bona nit? Mama! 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 Mama!